És cert que el Partit Popular de la província de València ha posat en marxa la denominada caravana educativa per informar sobre el decret de plurilingüisme aprovat per les Corts. La primera parada va ser a Xiva, ahir de vesprada. Els populars consideren el decret discriminatori, ja que diuen resta oportunitats als escolars de les comarques castellanoparlants. A més, defensen la llibertat dels pares d'escollir l'educació dels seus fills i consideren que s'està atacant la diversitat de la comunitat. La nostra voluntat és donar a conèixer la realitat, una realitat molt dura, perquè aquest decret és un decret realment xantatgista, és un decret insòlit en quant a que no té ningun tipus de justificació pedagògica i també és discriminatori, altament discriminatori. Som els pares els que hem de decidir en quin idioma s'educa als nostres fills i jo, si vull que la meva filla s'eduqui en castellà, el que vull és que tingui les mateixes possibilitats i les mateixes possibilitats de capacitació, per exemple, en llengua estrangera, en anglès, que aquells que opten per educar els seus fills en línia valencià.